10 anys a l'esquena i molts reptes encara per endavant. El projecte Rius, una iniciativa ja consolidada que continua treballant amb l'energia del primer dia i amb grans dosis de responsabilitat i compromís. Encara queda molt de camí, tot unint rius i persones. Els rius han d'estar catalogats com a un patrimoni que no podem perdre, a què la gent es comprometi i s'ho senti seu. I el sentir-s'ho seu sigui una garantia que els rius milloren. Els hem fet veure les necessitats que hi havia, i fins que no hi ha hagut una mica de pressió, doncs s'han començat a moure. El riu, com el medi ambient en general, desperta emocions i desperta sentiments. Nosaltres ens hem trobat nens que han descobert el riu que tenien al costat de casa, que el tenien a 4 passes. El projecte Rius penso que és una eina molt bona de donar a conèixer el riu, d'ajudar que tothom s'hi acosti, siguin nens, siguin els pares, siguin avis, sigui un grup de veïns. Aquest vincle sentimental penso que és bàsic per canviar les maneres de fer, les actituds. Encara hi ha molta feina, Vull felicitar la gent que hi ha estat i perquè penso que realment és un projecte que té un èxit rotund, vull dir, no es pot negar. Destacar i agrair la feina de tots els voluntaris que han treballat al llarg d'aquest any, que són i que han estat moltíssims, centenars i milers, cadascú posant el seu gra de sorra per fer possible aquest projecte, el projecte Rius, de les ganes que hi han posat, de la calidesa que han aportat en el projecte al llarg de tots aquests anys i que han fet possible que aquesta iniciativa hagi estat funcionant fins ara i que continuï funcionant per molts anys.